Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. El Real Mallorca, en teoria, a Sabadell, tenia que proclamar-se campió del tercer grup de la segona divisió B. Va avisar tota la plantilla, va avisar a tothom per celebrar el títol de campió, que no ha de celebrar res, perquè el que ha de celebrar el Real Mallorca és pujar a segona divisió A. Tot el que no sigui pujar a segona A és un fracàs. Doncs pues bé, el Sabadell li va guanyar per 1-0 i va guanyar en tota la justícia del món, perquè va ser millor a lo llarg dels 90 minuts. I durant 90 minuts el Real Mallorca només, només va tirar un tir a porta. I només tirant un tir a porta no se pot marcar un gol. I després Sabadell va marcar aquest gol que vostres han vist a les imatges davant tres defensors de l'equip de l'Estadi Somos que no van saber aturar. En definitiva, passa enrere del Real Mallorca, pèssim partit de l'equip mallorquinista, derrota per 1-0, i ara a pensar en el partit de diumenge, on el Real Mallorca, suposam, se proclamarà campió i ja pensarà en el playoff de cara a l'ascens a la segona divisió del futbol espanyol. I l'alegria va arribar a Sant Molferit. L'Atlètic Baleares, que va fer un gran partit, que mereixia guanyar per 4 gols de diferència, es va conformar amb 1-0, però aquest 1-0 li ha bastat. El vent va bufar i migdia a favor de l'Atlètic Baleares. El blanc i blaus es van imposar per 1-0 Sant Molferit a l'Alcoyano, gràcies a una solitària diana de Xisco Hernández, que permet al Balearico sortir de la zona de descens, ocupant plaça de play-out a manca de 2 partits. Cal esmentar que ahir migdia els de Manin Mandiola van ser molt superiors als valencians. De fet, primer Ayes i després Xisco varen poder inaugurar el marcador en els primers minuts. La segona part va començar la mateixa tònica que la primera, és a dir, amb el local generant i feiant ocasions. Fins que en el minut 86, Xisco Hernández va fer honor al seu pseudònim amb un gol olímpic que apropa, un poc més, la salvació a l'Atlètic Balears. Gol olímpic que dona 3 punts sensacional de Xisco Hernández. Però en per pas, Manich, el tècnic del Baleares, feia la següent valoració de la victòria del partit. Yo creo que es el mejor partido que he visto del Baleares, estando yo y sin estar. A mí me ha gustado mucho el equipo. Hombre, esto, me aviso de una vez, esto se mide por goles. Entonces, los méritos al final se traducen en goles o no valen para nada. Yo creo que hemos dominado prácticamente todo el partido. Ha habido momentos por la ansiedad. Igual nos han empezado a circular la pelota y hemos sufrido por momentos que duraban un minuto o dos, pero vuelta otra vez la burra al trigo y hemos apretado arriba, hemos robado, hemos creado situaciones. Yo cuento igual medio hacer situaciones de gol que hemos tenido buenas. I el Baleares manquen ara 2 partits. En teoria, n'ha de sumar 4 punts, una victòria i un empat. Però deixem que sigui Manis que valori aquests 2 partits que manquen. Nos quedan 2 partidos complicadísimos, dos equipos que están jugando en meterse en la pelea de ascender a segunda división. Entonces, de momento vamos a disfrutar este triunfo y prepararemos a partir del miércoles el partido de Correa. Pero bueno, nadie dijo que iba a ser fácil, hoy también ha sido muy complicado. Ellos tampoco están matemáticamente salvados y querían amarrar un punto como fuera. Y va a ser así de complicado hasta el final, va a ser sufrir y sufrir. I el protagonista del partit va ser Xisco Hernández, que valora el seu gol que va marcar. La verdad que un alivio, ¿no? Porque llevabas todo el partido teniendo buenas ocasiones, tanto nosotros como bueno, todo el partido lo hemos tenido, la verdad. Hemos hecho un buen partido en líneas generales, hemos tenido bastantes ocasiones y alivio de que nos llevásemos los 3 puntos. Ya llevaba 2 cones tirando muy fuerte para que el viento hiciese algo, sí que es verdad que el viento ha ayudado y mira, con suerte, para una vez que tenemos suerte. I anem ara a veure com ha quedat. Com està la classificació en aquest tercer grup de la segona divisió B? Ja s'ha mostrat que l'encatxala el Real Mallorca en 67 punts, segon el Villarreal en 52, el Mallorca està a 5 punts de la segona plaça, però també més un punt perquè el Colabaraix el té favorable al Mallorca amb el Villarreal, ell té 361 i Cornellà 54. Lluiten per promocionar encara Ebro 53, Badalona 52, Ontinyent 52 i Lleida 51. Després trobam el
rival Hércules en 49, Sabadell 48, girant pàgina mostrava Mestalla 47, Peralada 46, Alcoyano 45, Olot 42, Llagostera 41, el Baleares en 41 en zona de promoció i ja en zona de descens mos trobam el Saguntino, que s'ha ficat a descens, en 40, Formentera 38, Penya Esportiva 36 i Aragón en 20. I també que cada setmana èxit del tenis. Rafa Nadal ha guanyat. Ja són 11 torneigs Conde de Godó. Recordin que Godó és un màster 500. Rafa Nadal no va tenir rival, va guanyar amb tota la facilitat del món i ha donat una passa endavant per la preparació que ha de fer de cara al partit que ja ha de començar a jugar la propera setmana a Madrid, després a Roma i després a Roland Garros. En definitiva, èxit una vegada més de Rafa Nadal guanyant el torneig Conde de Godó. I això sí, encara no sap el que és perdre damunt terra cap tipus de set. I l'alegria llega por barrios, com diuen, pues l'alegria va arribar divendres i hem volgut posar aquestes imatges de l'Iberostar. A l'Iberostar se jugava moltíssim, se jugava la permanència a la LEP O, un pavelló pla de gom a gom, pla d'aficionats i els aficionats que varen votar al terreny de joc a la mateixa pista per celebrar que l'Iberostar continuarà un any més en aquesta categoria, a la categoria de LEP O. Difícil, complicava-se el partit, una temporada no molt bona, però mos hem d'oblidar d'aquesta temporada i l'Iberostar Palma ha de començar a pensar a partir d'avui mateix amb la propera temporada i evitar els errors que ha fet la present. Lo important és que té un nou entrenador, un entrenador que ha fet una bona tasca i que serà el que durà també a terme el que serà la propera temporada de l'equip mallorquí. I ja per acabar, parlar de futbol sala, l'equip de futbol sala, el Palma Futsal, també va guanyar i ha quedat sisè a la classificació i s'enfrontarà en el Pozo Murcia de cara al play-off, de cara al títol. Serà difícil i complicat. En definitiva, èxit pels equipos mallorquins. I senyors, res més, recordin que a les 9:30 tornem amb una edició de Fora de Joc en directe aquí, en aquest plató de Canal 4, parlant de la derrota del Real Mallorca, un por de cara als play-off i la victòria del Baleares i més temes a les 9:30 a Canal 4. Adéu-siau i bona nit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto, muy pronto. Air Europa, cada detalle cuenta.